En primer lloc, la nostra solidaritat amb els presos polítics, amb els que encara estan a la presó. En segon lloc, dir que venim d'un referèndum l'1 d'octubre, legítim, democràtic, que va guanyar l'independentisme de forma clara. Venim d'un 27 d'octubre en què el Parlament, obeint el mandat popular, va declarar la independència i proclamar la República de forma legítima, democràtica i majoritària. I el que ve posteriorment és un cop d'estat. És un cop d'estat en tota regla, dissolució del Parlament, suspensió del govern, repressió, aplicació del 155. Nosaltres el que proposem és que a partir del dia 21 construïm de nou la República, revertim el cop d'estat, desobeïm el 155 i comencem a construir un nou país republicà al servei de les classes populars, que són la majoria del nostre país. Senyora, la paraula. Sí, en aquest país ja fa anys que milions de persones lluiten i lluitem per eixamplar els drets socials, els drets democràtics, els drets civils i els drets polítics en aquest país. Fa molts anys que ho fem, insisteixo. I, a més, finalment, tot això va quallar amb un referèndum d'autodeterminació en què el poble majoritàriament i democràticament va decidir que havíem de ser un estat independent en forma de república. És obvi que aquest eixamplament, aquest creixement de drets socials al servei de les classes populars, de drets civils, de drets democràtics i de drets polítics, no és possible en el marc de l'estat espanyol. Això és impossible en un estat neofranquista, en un estat demofòbic, en un estat absolutament antidemocràtic, com s'ha demostrat en aquests moments. Un cop d'estat en tota regla, com a resposta a l'exercici de l'autodeterminació per part del poble de Catalunya, promogut pel Partit Popular amb la complicitat de Ciutadans, del Partit Socialista i amb l'equidistància de Podemos i dels Comuns. Miri si és poc democràtic que vostè és diputat. Miri si és poc democràtic que està en aquest debat. L'única solució, si em deixa acabar, sisplau, per tant, l'única solució per tal de revertir aquesta situació, l'única solució per tal d'aconseguir un nou marc polític en el nostre país que realment ens permeti un salt endavant en matèria de drets civils, socials i polítics i democràtics és implementar la República. Òbviament és enfrontar el cop d'estat, desobeir el 155, desobeir l'estat, continuar amb la línia unilateral que es va imposar el dia 1 d'octubre en referèndum i a partir d'aquí construir república, no tornar a un escenari d'estatut d'autonomia que ja sabem que ens impedirà desenvolupar qualsevol nova legislació social. No exaureixi tot el temps que té. En relació al propi país que se'l va deixar absolutament de banda. Però, sí, Domènec, que obrir un mandat democràtic no és una responsabilitat, és una obligació. Que és el que vam fer el 27 d'octubre. Si una persona com Benet Sabé es diu que no estaven preparats, què estaven fent vostès? Un mandat democràtic. Bé, però més enllà d'això, aquí hi ha la senyora Arrimadas... Cal confiar en el poble, i en la seva capacitat i la seva força. La senyora Arrimadas ha plantejat que ells són... Atenció, i li dic al senyor Iceta, i també li dic al senyor Domènec, la pretensió que hi hagi un diàleg amb l'Estat, una bilateralitat amb l'Estat, que porti algun canvi democràtic en aquest país, és absolutament impossible. És a dir, no és possible cap pacte, cap diàleg amb l'Estat que ens permeti exercir el dret a l'autodeterminació, que ens reconegui com a nació i accedir a la independència. És per això que l'única via possible, l'única via democràtica possible, és la de la desobediència i la de la unilateralitat, la que hem emprès, lògicament, des de l'1 d'octubre i des del 27 d'octubre. Perquè, a l'altra banda, el que hi ha és un estat que no és democràtic. És un estat policial, és un estat governat per partits neofranquistes, el PP i Ciutadans, que és el PP de color taronja, diguéssim. Què dius? Deixa d'inventar. Amb la connivència, senyor Iceta, de vostès i del seu partit, que aposten per reforçar un estat, encara que sigui neofranquista, per tal de defensar el seu estat ocult. És veritat. Per tant, en aquest context, això és impossible. No feu res més que mentir. En un context autonòmic, ens en sortirem, això no va enlloc. Escolteu, en un context autonòmic, més de 40 lleis que pretenien la igualtat social, l'equitat i la redistribució de la renda, el Tribunal Constitucional, a instàncies del govern, les ha suspès per afavorir els ànims recentralitzadors a l'Estat i a les empreses i els interessos de l'IBEX 35. Per tant, en un context autonòmic tampoc és possible, senyor Domènec, avançar en una legislació social. Per això, l'única alternativa és materialitzar la República i legislar una república social... Li queda un minut, senyor Domènec. ...a favor de la majoria. Nosaltres... Jo el que vull dir, en relació al que vostè ha esmentat abans, senyor Iceta, el que ha creat por en aquest país, el que ha creat por és la repressió policial de l'1 d'octubre. Més de 1.000 ferits, senyor Iceta. El que crea por és el cop d'estat que ha perpetrat el govern espanyol amb la complicitat de molts de vostès. El que crea por és tenir un govern legítim a la presó o a l'exili i líders socials independentistes a la presó, amb una judicatura que no té independència judicial i que segueix els mandats de l'extrema dreta i de la dreta més conservadora i més reaccionària. Això sí que crea por. L'aplicació del 155, aquest cop d'estat que s'ha fet en el nostre país
com a resposta dictatorial del govern espanyol, de l'estat espanyol, al nostre clam democràtic i a la nostra república, això sí que crea por. I saben el que crea fractura social? El que crea fractura social no és el que vostès diuen. Aquí no hi ha un conflicte d'identitat, sinó nosaltres el que volem construir és un país per a tothom, independentment del seu origen i de la seva identitat. Entre amics i familiars, el que no ho negueu. El que crea fractura social, precisament, és la fractura social per la pobresa. I això és el que cal afrontar. Encetarem ara el segon bloc. Per al bon govern del senyor Iceta i del senyor Domènech, per aquest canvi d'ordre que hem fet... El nostre projecte és, a partir del dia 22, començar a materialitzar, a construir de forma material i efectiva la república, que el poble va decidir l'1 d'octubre i el Parlament va aprovar el 27 d'octubre. Com? Desobeint el 155, aplicant la llei de transitorietat jurídica que el nostre Parlament va aprovar democràticament i, a partir d'aquí, començant a legislar, generar lleis i decrets que ens permetin construir aquesta república social, amb una sèrie de mesures i d'accions i iniciatives polítiques que ens permetin realment cosir aquest país de les desigualtats, de les diferències i realment construir un nou país al servei de les classes populars, al servei de la classe treballadora, que són la majoria del nostre país. S'ha acabat el temps, senyor Albiol. En aquestes eleccions, en aquestes eleccions, hi ha dos models. El model de confrontació, que representa... Corrupció, corrupció i corrupció. És absolutament previsible. Mire, jo he governat a Badalona 4 anys i vostè no podrà treure ni un sol paper d'alguna il·legalitat. Al contrari, la meva gestió a l'Ajuntament de Badalona va ser impecable i per aquest motiu, 4 anys després, els veïns em van votar. Tenen 900 imputats, eh? I amb més confiança. Tenen el rècord europeu. Impecable la meva gestió com a alcalde. Ojalà vostès poguessin dir el mateix que no poden. Senyor Albiol, li queden 45 segons només. El senyor Riera, demanant la paraula, és el seu torn i pràcticament inaugura el marcador. El senyor Iceta encara no l'hem sentit, per tant, estarem molt contents. Nosaltres pensem que l'acció política a partir del 22 de desembre s'ha de basar en diversos carrils que han d'avançar simultàniament. Per un cantó, la desobediència a l'Estat. Amb una mà, la desobediència a l'Estat, la desobediència al no acatament al 155 i mantenir el pols de desobediència i de confrontació amb l'Estat. Per una altra banda, mantenir viva i potent, tal com avui s'ha demostrat a Brussel·les, això és un múscul que el nostre país manté molt fort, mantenir la mobilització popular, aquest ampli i gran moviment arreu del país de mobilització i de desobediència civil. Una acció municipal republicana que construeixi república des de les polítiques locals, des de les polítiques municipals i de proximitat. I des del Parlament de Catalunya i des del govern republicà, implementar república, és a dir, construir república, començar a construir institucionalitat republicana i començar a crear legislació i decrets republicans. De quina naturalesa? Que restitueixin la igualtat social en el nostre país, que restitueixin drets civils, drets socials, drets democràtics en el nostre país. Primera cosa que s'ha de fer, restituir tota aquella legislació social d'igualtat social que hem anat legislant i que el Tribunal Constitucional ha anat suspenent. Igualtat homes i dones, protecció contra la pobresa energètica, drets a l'habitatge, etcètera, etcètera. Pla de xoc contra la pobresa, és a dir, una enorme inversió econòmica i política i social per tal de superar aquestes fractures socials que hi ha al nostre país per causa de la crisi i per causa de la pobresa. I després el que en diem els decrets de la dignitat, és a dir, una sèrie de decrets que permetin que la república neixi realment al servei de les classes populars i de la majoria de la població d'aquest país, expropiant als bancs tots aquells pisos buits que són de la seva propietat i estan en desús i posar-los al servei d'un lloguer social que no excedeixi mai del 30% de les rendes. Polítiques contra la violència de gènere. Retornar a la gestió pública la totalitat del sistema de salut i del sistema d'ensenyament per tal de garantir l'equitat a aquests nivells fonamentals. Li queden 2 minuts. I nacionalitzar, socialitzar, tots aquells sectors econòmics que són estratègics i fonamentals. Els sectors energètics, els sectors fonamentals de la nostra economia. I creant una banca pública que ens permeti finançar el sector públic i garantir, a través d'una banca pública i d'un sector econòmic socialitzat i nacionalitzat que ens permeti el control democràtic sobre els aspectes més importants i estratègics de la nostra economia, garantir que el nostre país té no només més eficiència econòmica i social, sinó que té sobirania davant d'aquelles empreses que a vegades, seguint mandats de l'Estat, tenen la tentació d'abandonar la seu social. Reservis una mica de temps. Jo crec que és evident que de les forces polítiques neofranquistes, del Partit Popular i de Ciutadans, l'únic que en podem esperar és més centralisme, recentralització, repressió, etcètera, etcètera.
De les forces autonomistes que segueixen predicant les virtuts de l'autonomia, jo crec que tampoc en podem esperar res. És a dir, és evident que aquesta pantalla ja l'hem passat per obsoleta, per ineficient i per inútil. Nosaltres ja estem en la fase històrica de la República Catalana. Però és que, a més, vostès saben perfectament com és d'impossible, intentant un context d'estatut d'autonomia, legislar de tal manera que puguem canviar realment el sistema social i econòmic en favor de la majoria d'aquest país, que és la classe treballadora i les classes populars. Vostès saben perfectament que en un context d'autonomia, en el marc jurídico-polític de la Constitució de l'Estat espanyol, això és impossible. I, per tant, vostès saben perfectament que l'única solució per tal d'avançar un marc nou de més radicalitat social i democràtica és a través d'una república. I, senyor Domènech, el vull interpel·lar en concret a vostè. El 15M estàvem junts al carrer demanant destitució del règim del 78, destitució de la monarquia, procés constituent i Tercera República. Això, avui és possible fer-ho a Catalunya. Hem començat a fer-ho. Per què vostès no hi són? Per què hi celebraven el dia de la Constitució? Per què segueixen apuntalant la vigència de l'Estat espanyol a Catalunya? Ha exhaurit el temps, senyor Pere. Fet-li queda un segon. Pràcticament ha exhaurit el temps. Senyor Domènech, vol contestar o vol reservar-se el temps? El senyor Iceta també n'ha fet referència. Temps, però vull contestar altres coses. Sí, vol fer... De constituent, ens presentem a aquestes eleccions per tal de fer front al cop d'estat, per tal de revertir el cop d'estat, i principalment amb un mandat i amb un objectiu. Nosaltres volem ser una de les veus que representi el Parlament de Catalunya, el poble, el país, que l'1 d'octubre es va jugar el cos, es va jugar el físic per defensar la democràcia, les urnes, el vot, i que amb el seu vot va legitimar la decisió democràtica de que el nostre país fos un estat independent en forma de república. Volem portar a terme el mandat del Parlament del 27 d'octubre, en què es va declarar la independència i es va proclamar la república. Per tant, volem vestir una majoria independentista al Parlament i també una majoria d'esquerres que ens permeti construir una república social, amb un pla de xoc contra la pobresa i amb una bateria de legislacions i de decrets socials que realment facin de la nostra república un exemple a nivell internacional de república social, on realment les classes populars, la classe treballadora, gaudeixi d'un marc molt més ampli.